La Plataforma per la Llengua i la cadena de supermercats Bon Preu, juntament amb l'Agència Catalana de Consum, han presentat una guia de bones pràctiques per a les empreses. La guia, creada per la plataforma, proposa un seguit de recomanacions des de l'atenció oral i escrita fins com han d'estar etiquetats els productes, així com quines han de ser les pautes lingüístiques per dirigir-se cap als clients en català. Aquesta guia de bones pràctiques per l'ús del català adreçada a les empreses, doncs, el que consisteix bàsicament és una eina útil per les empreses per poder desenvolupar, tenir responsabilitat social envers els consumidors pel que fa al català en diversos àmbits, és a dir, com actuar pel que fa als catàlegs, l'etiquetatge, la publicitat, l'atenció oral, l'escrita, per tenir un ús normal. És detallar tot això com es pugui desenvolupar. Pels autors de la guia, l'ús del català en el món empresarial és un símbol d'innovació, un valor afegit enfront a aquelles empreses que no utilitzen la llengua catalana. Bon Preu és una d'aquestes empreses que sempre han apostat per la normalització del català en l'àmbit empresarial. A Bon Preu seguim una lògica de mercat a l'hora de decidir en quina llengua hem d'atendre els nostres clients i per tant es té més en compte quines són les necessitats que el client espera rebre quan ve a casa nostra i la llengua n'és un element més que nosaltres intentem sempre tenir-la en compte en el dia a dia, de la mateixa manera que si mai implementem una botiga a Londres, lògicament utilitzarem l'anglès. Si voleu consultar aquesta guia, podreu trobar-la a www.plataforma-llengua.cat.